Però crec que ha estat lluitat fins al final, eren les segones, tampoc teníem la llavant. Hem lluitat. Crec que no hem lluitat com hauríem d'haver lluitat, com hem fet amb altres partits que els agafen amb més ganes, però és que es nota molt les vacances. Hem entrenat 4 vegades aquest any i han sigut bastant superiors a nosaltres en tema agressiu. Vam pujar l'any passat, o sigui, aquest any hem pujat guanyant l'any passat tots o quasi tots els partits. Crec que estem bastant més amunt de la taula del que teníem planejat estar. Llavors, intentar lluitar-ho tot, ja si no podem guanyar, donar-ho tot als partits, que sortim pensant que ho hem donat tot, lluitant, i créixer com a equip, fer-nos més família i tot.